Bueno, en cuanto a la actividad de Enagás aquí en Barcelona, es la planta de Barcelona, la planta más importante de España, la de mayor capacidad de almacenamiento y la de mayor capacidad de producción. Esto implica que en la planta de Barcelona estamos recibiendo un barco, un metanero como este, una media de unos cada 3 días, y bueno, pues eso implica una gran actividad en el puerto de Barcelona. El nou atrac del moll de l'energia representa un canvi substancial respecte als que tenim, especialment el tema de calat. És un atrac que poden arribar vaixells fins a 16 metres de calat davant dels 12 que tenim actual. I a més és el primer per aquestes característiques en el que és la Mediterrània occidental. El nou atrac, juntament amb el que és el moll de l'energia, permet la instal·lació de 2 noves instal·lacions corresponents a 3 empreses diferents. La primera, l'Itasco, del grup Lukoil, russa, i 2 d'elles, la primera, Meroil, i la segona, TraDB, amb 2 catalanes. Això està representant una inversió en el que és el Port de Barcelona de 110 milions i a partir d'aquí es podrà distribuir tot el que són hidrocarburs a la resta del Mediterrani occidental.